L'Institut d'Estudis Andorrans, a través del seu Centre d'Estudis Històrics i Polítics, comparteix aquests dies unes microconferències a través de la xarxa, unes píndoles d'història, una iniciativa molt interessant a la que m'he volgut afegir per poder compartir amb vosaltres un fragment de la nostra història, intentant així fer més portable aquest confinament, conseqüència de la pandèmia de la Covid-19. Jo us voldria parlar de la cultura durant la baixa edat mitjana d'Andorra. És en veritat que tenim poques dades, excepció feta de les dades dels corrents artístics del romànic i del gòtic. És difícil pensar Andorra molt allunyada dels centres culturals on s'estaven desenvolupant les arts, la literatura, la ciència, a través dels moviments humanistes i renaixentistes, que pogués desenvolupar doncs, textos de caràcter científic, literari i artístic. Hem de tindre en compte també Andorra, una societat de muntanya, una societat rural profundament marcada per la cultura eclesiàstica, amb un sector, el clergat, l'únic que podia accedir a la cultura, per tant es fa difícil de pensar que es pogués produir una sèrie de material científic i literari. El que no és tan difícil de pensar és que Andorra, atenent que és un país de frontera, una comunitat de frontera, hi poguessin circular pel seu territori un seguit de textos de caràcter científic literari, no?, entre l'Occitània i els territoris de la corona catalano-aragonesa. I és en aquest marc que ens podríem explicar l'existència del manuscrit anomenat el Còdex Miscel·lani. El Còdex Miscel·lani és un manuscrit que forma part de l'Arxiu de les Set Claus, custodiat actualment per l'Arxiu Nacional d'Andorra. És, com el seu nom indica, un conjunt de textos molt diferents entre uns i els altres, amb una datació que va des del segle XII al segle XVI, però el que el fa interessant no és tant la seva antiguitat com els textos i la seva riquesa. El composen, el Còdex Miscel·lani, documents de caràcter judicial, de caràcter legal, com poden ser els privilegis obtinguts pels andorrans per part dels seus senyors feudals, textos literaris, com un fragment del llibre de cavalleries Tristany i Isolda i un fragment de la doctrina pueril de Ramon Llull. Acompanyen també al manuscrit una sèrie de textos de caràcter astrològic. Són una sèrie de documents, tots en català, datats de l'últim terç del segle XV. Aquests documents de caràcter astrològics els composen quatre fonts diferents. D'una banda, tenim un primer manuscrit, que és l'anomenat, és la primera versió en català que existeix d'un manuscrit de màgia talismàtica andalusina, molt interessant, que es va traduir amb el nom de Picatrix en castellà i que en el nostre document porta el nom de Tenkar. És un fragment astrològic que serveix per confegir imatges, per confegir talismans, per poder vèncer cert tipus de malalties doncs, que afecten a les persones. Un altre dels manuscrits és l'astrologia que es diu pseudo-hipocràtica, perquè els permetia doncs, curar cert tipus de malalties atenent al moviment dels astres, dels planetes, en especial de la Lluna. El tercer manuscrit que conforma els textos d'astrologia és el que anomenem astronomia o astrologia judiciària. És a dir, conèixer a partir dels astres quin és el millor moment
per emprendre accions o per emprendre projectes, com pot ser fer un viatge, tindre un fill o casar-se. I l'últim manuscrit que composa la part astrològica és el tractat que s'anomena de Bahare, que és un tractat que permet conèixer els moviments de la Lluna a Barcelona i a Mallorca a partir del meridià de Jerusalem. Això és una pràctica molt important perquè les comunitats jueves sabeu doncs, que estableixen els seus rites religiosos i els seus costums socials, no?, a partir del moviment de la Lluna. Per tant, era molt important conèixer el que ells diuen el girament de la Lluna a partir del meridià de Jerusalem. És aquest darrer manuscrit el que ens dona pistes sobre el possible autor. En aquest cas, podria ser un metge jueu de la cort del rei català, Joan I, que és un rei de finals del segle XIV, per tant, hagués pogut ser perfectament l'artífex d'aquest recull de textos astrològics. El que és més difícil de saber, de conèixer, és com aquests textos, juntament amb els altres textos literaris, poden arribar a Andorra, i un cop a Andorra algú es pren la molèstia doncs, de relligar-los amb un únic volum factici. Fins fa uns anys pensàvem que podria haver estat obra d'un tresorer del comte de Foix que havia regentat la vegueria comtal a Andorra, un tal Ramon d'Ornac, que el tenim datat a finals del segle XIV. Però darrerament noves recerques, noves hipòtesis plantegen que l'autor d'aquesta compilació de textos bé podria ser Miquel Ribot de Xirivall. Miquel Ribot de Xirivall era un notari i a la vegada era secretari del Consell de la Terra. Això volia dir que era una persona lletrada, una persona culta, que bé podia haver accedit a la magnífica biblioteca del Bisbat d'Urgell, una biblioteca riquíssima en material literari i científic. Per tant, seria una persona que podia haver conegut la biblioteca, per tant, amb una certa voluntat de transmetre cultura i, per tant, hagués pogut ser l'artífex d'aquest còdex miscel·lani. També hi ha un apunt que ens permet pensar que bé podia haver estat ell, que és una petita nota marginal que hi ha en el fragment de la doctrina pueril de Ramon Llull, hi ha una anotació feta per part de Miquel Ribot de Xirivall que bé ens podria doncs, donar pistes de que ell va ser el que va confegir el còdex miscel·lani que ha arribat doncs, fins avui a les nostres mans.